Els socialistes d'Inca i de Calvià proposen als respectius consistoris una reducció en la despesa municipal. A Inca és la primera proposta de l'oposició al nou batle Rafael Torres, amb qui esperen col·laborar. A Calvià la petició no és nova, demanen una reducció en el nombre d'assessors del batle Carlos Delgado. Aquestes demandes arriben després de reclamacions similars dels populars a municipis on són a l'oposició. En aquest sentit, reclamen coherència i que s'apliquin la contenció de despesa que reclamen els altres municipis. ¿Cuál es el Partido Popular al que nos debemos de creer? El que con una mano solicita reducción de gastos superfluos cuando es oposición, o el que con otra mano, cuando gobierna, encabeza las deudas tanto municipales como autonómicas. Entendemos que es el mismo Partido Popular que tiene dos discursos distintos de manera un tanto cínica.